Benvinguts al Friki Online, càpsula 798. Ens anem a Estiberri i ens anem al terror i a la fantàstic, amb Little Monsters. Little Monsters, del senyor Lemir i en Guyen. Aquesta parella, en Guyen en els dibuixos, Lemir en el guió. Aquesta parella que ja van triomfar amb Ascender i Descender, amb aquestes dues sèries de ciència-ficció, ara han entrat en la fantasia fosca. En la fantasia fosca, amb aquest Little Monsters, que conclou en aquest segon volum. O sigui, són dos volums, la sèrie queda tancada. D'entrada, l'edició, format comic book, tapa dura, i al final, doncs, amb extras de il·lustracions inèdites... Final. Spoiler! Amb extras d'il·lustracions inèdites i tal. Al començament de cada capítol, de cada còmic, de comic book, que serien recopilats aquí, doncs trobarem les cobertes a color. La resta és en blanc i negre i grisos. Aquí tenim les cobertes netes de crèdits i l'interior, doncs, amb aquest estil d'en Guyen, amb aquest estil molt realista, perquè toca també com un toc... juvenil al mateix temps, però que és molt realista i que funciona molt bé per aquesta història, que ara us explicarem de què va i més o menys cap a on va aquest final. De què va aquesta història? Doncs a un món desolat on una colla de nens vampirs conviuen sense adults. Els adults han desaparegut, els han dit que tornaran i els han deixat allà. Ells no mengen humans, s'alimenten de ratetes i coses així, perquè a més pensen que no hi ha ningú més en el món, que ells s'han de quedar en aquella caseta. Tot això es trenca en l'episodi anterior, quan apareixen uns humans i un grup d'aquests nois vampirs decideix provar la sang humana. A partir d'aquí comença a aparèixer el conflicte entre ells. Aquí descobrirem qui són ells exactament, qui són els seus ancestres, trobarem tots els passats de cada un dels personatges i acabarem amb una conclusió, amb un final, amb moltes pèrdues pel camí, ja us dic que és un còmic molt de drama, aventura i tal, però molt de drama, com el mateix autor diu, és una revisió del Senyor de les Mosques, però en vampíric, i el Senyor de les Mosques també em ve al cap, no?, l'Último Recreo del Tuna, no?, aquests nens que en principi haurien de ser com més innocents i tal, doncs que acaben agafant aquests comportaments i aquests rols de lideratges, d'adults, de lluites internes, etc, etc. Amb un dibuix realment esplèndid d'en Guyen, com bé us deia. Molt bé, o sigui, espectacular. Molt net amb els personatges, uns personatges com molt, molt blancs dins de la història aquesta, que és molt fosca, i contrarrestat amb aquest to fosc i tenebrós de lo que serien els backgrounds de les pàgines. Tot amb aquests blancs i negres i grisos, on veiem aquest predomini de blanc en el que serien els protagonistes de les històries. Bé, doncs aquí acaba, amb aquests dos volums, tenim la sèrie completa de Little Monsters de Lemir i en Guyen. Salut i llegir còmics!